Soc Elisabet Ferrero, propietària i cap de cuina del restaurant El Ventador de Barruera. Us convido a passar. Fa 8 anys la meva parella i jo vam decidir obrir aquest petit restaurantet aquí al cor de la Vall de Boí. És un espai petitet, però fet amb molt carinyo, quasi tot el restaurant l'hem fet nosaltres, i on intentem que les persones que venen a visitar la Vall de Boí i ens venen a veure passin una estona agradable, degustant una mica la proposta gastronòmica que els oferim. Fem un tipus de cuina amb producte molt d'aquí, de la terra, però reinterpretat i utilitzant algunes tècniques contemporànies. L'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició m'ha encomanat que fes un plat que parla d'aquí de la Vall de Boí, de la terra, i anem a fer, però primer passarem per l'hort. Nosaltres aquí a la Vall de Boí estem envoltats de natura i ens agrada moltíssim l'hort. Tothom intentem cultivar hort, menjar de manera molt natural, i nosaltres al Ventador, les nostres verdures, els cultivem amb aquest hort. En el cas de la recepta que farem avui, utilitzarem els xerris i una miqueta de ceba tendra. Els tomates d'aquí de l'hort són molt bons, la peculiaritat que tenen és que són molt dolcets i són molt suaus amb gust. Això ens va molt bé amb el plat que farem de truita i de carn melosa de la Vall de Boí. El plat que prepararem és un filet de vedella ecològica d'aquí de la Vall de Boí amb truita de riu fumada i maduixes de siscarri. Necessitarem en aquest cas un filet de vedella ecològica de la Vall de Boí, d'explotació pròpia, la conreem nosaltres a casa, vedella ecològica de Casa Coll de Barruera, la truita de riu que me la porten del Pallars i nosaltres la fumem a casa, els maduixes de siscarri, que són unes maduixes exquisites conreades aquí a la Vall de Boí, me'ls porta la Maite, els xerris que hem agafat de l'hort, una miqueta de gingebre confitat, sal, pebre, uns píquels de ceba roja que els han fet simplement macerant amb vinagre, i després farem també una lactonesa amb flor de saüc. Nosaltres tenim moltes flors de saüc aquí a la Vall de Boí, ens agraden molt l'aroma i també les seues propietats. Els hem infusionat amb llet una nit sencera i farem una lactonesa de flor de saüc, i per acabar el plat utilitzarem la pell de la truita deshidratada al forn i li donarem un toc de fregidora i serà un cruixent. Anem a tallar tots els ingredients d'aquest tàrtar. Som-hi! La truita, anem a fer el tàrtar. Una vegada tenim ja els elements tallats, el filet de vedella l'hem tallat a daus una miqueta grossos perquè jo personalment m'agrada més per poder notar la melositat de la vedella que el daus siga un pelet gros, però això ja a gust de cadascú. Tirem els daus de filet de vedella, incorporem una miqueta de sal a la vedella, també una mica de pebre, i fiquem un bon raig d'oli abundant, oli d'aquí de Lleida, que en tenim de molt bons, abundant oli, sense por. I ficarem també un raig de llima en aquest moment, perquè així la carn se mos anirà collent una miqueta i la llima li dona aquest punt un pelet exòtic, un pelet diferent que mos agrada. Molt bé, incorporarem també la truita fumada. Us he comentat que la vedella aquesta ecològica de la Vall de Boí té aquesta propietat tan bona, una vedella ecològica, o sigui que molt sana, i a part de ser molt sana, té aquest gust de prat, aquests records d'aquí de la muntanya que tant ens agrada també trobar al prat. Ficarem també una miqueta de ceba tendra, no l'hem fet res, simplement tallar la juliana molt fina. La ceba tendra és un pelet dolça, aquesta de l'hort, i a més ens donarà aquest toc cruixent que ens anirà també aquí al nostre tàrtar. Tirarem els maduixes aquestes ja us ho he explicat, tenen aquests records de xutxe, de golosina, tan xula que com una sorpresa que ens anem trobant al plat quan anem degustant el filet.
queda molt bé, a mi m'encanten, són unes maduixes boníssimes. Ficarem també els tomatets cherry de l'hort, que li donen aquest punt de dolçor. Posarem unes xutxes de gingebre, això també com una altra golosina, per contrastar una mica amb la maduixa. És gengibre confitat i, bueno, és molt divertit, trobeu. Perfecte, tirarem una miqueta més d'oli. Un pelet més de llima. Remenarem uns 30 segons, simplement per incorporar tots els sabors, que quedi ben incorporat, aquesta mescla de truita de riu i de vedella ecològica. Mireu que el color de la vedella ja va canviant per la llima, se va collent una miqueta. I una vegada ho hem remenat bé i estan els sabors incorporats, doncs ho emplatarem. És un plat molt senzill, fresquet, perfecte per a l'estiu. Pot fer tothom a casa seu, si té el bon producte. Hem infusionat la llet amb flor de saüc, l'hem deixat una nit a la nevera, l'hem colat i ara farem la lactonesa de flor de saüc. Simplement tirem la llet infusionada amb saüc, li añadim oli d'aquí de Lleida i ho mixem amb el Turmix. Bueno, doncs per acabar el nostre plat, una vegada ja tenim el tàrtar emplatat, posarem la lactonesa, que aquesta que hem fet de flor de saüc, que ja l'hem deixat refredar i ha agafat consistència. Ficarem uns puntets aquí dalt, que l'aportarà també la velocitat i aquest aroma tan de muntanya del saüc. Posarem el que us he explicat de la pell de la truita, que una vegada l'hem fregit queda molt cruixent. I dona aquest toc de crunchy que ens agrada tant. Els píquels de ceba de roya, que li donaran una miqueta de color i també aquesta acidesa tan xula que ens fa salivar. I ho acabarem, que no us ho he dit, amb una flor de caputxina, que té aquest toc com de pebre i que també queda molt bé per degustar aquest plat. Ja tenim el nostre tàrtar de filet de vedella ecològica de la Vall de Boí amb truita fumada i maduixes de siscarri, un plat molt de la nostra terra, un plat del Prat, de l'Hort i del riu. Espero que us agrade, espero que si veniu per aquí per la Vall de Boí de visita mos vingueu a veure i molts ànims a tots els restauradors, que segur que entre tots mos sortirem de la situació actual. Gràcies i fins aviat!